Mireu, davant d'un govern retallador a la Generalitat com el que tenim, els treballadors públics catalans no necessitem troika. És una autèntica troika aquest govern del senyor Mas pel que fa a les condicions de treball de tots els treballadors públics catalans. Estem davant d'uns autèntics emprenedors, sí, emprenedors, amb tot el que fa a retallades de condicions de treball. Aquí els importa ben poc el tema competencial. Quan la retallada ve del govern central, benvinguda sigui per aquest govern, l'agafa, malgrat que sàpiga, malgrat que sap, com li ha dit el Consell de Garanties Estatutàries, que s'està produint una invasió competencial. Però quan és per retallar, se'ls hi enrefot la invasió competencial. I d'altra banda, són autèntics emprenedors, sí, amb retallar condicions de treball, amb ser els recordmans de retallades amb treballadors de tot l'estat espanyol. Aquest és el govern que tenim aquí. Segons us han dit, el que portaven avui al govern és l'exempció de la retallada de la paga a aquells empleats públics que cobren menys de 18.000 euros a l'any, que són, no arriba a 2.000, dels 180.000, dels 200.000 empleats públics. No? A veure, nosaltres les exigim una cosa molt clara al govern. Si com ens han dit, és veritat que volen negociar en el marc de la llei de pressupostos, el que és inadmissible és que ja aquest mes es retalli mitja paga. Què negociació volen fer? I la postura dels sindicats és que no donem el procés de negociació per tancat i, per tant, romandrem reunits en mesa de negociació fins que comparegui la vicepresidenta del govern, que entenem que és la que ha de tenir la capacitat de fer les propostes que desbloquegin aquest procés en el que estem. Per tant, en tant en quant no compareixi la senyora vicepresidenta, els sindicats estarem reunits a la mesa de negociació.